El paisatge de la Terra no ha estat sempre igual. Ha calgut molt de temps per donar als continents i als oceans la fesomia que tenen ara. Fa 240 milions d'anys, l'espai que ocupa la península Ibèrica era un mar immens que avui es coneix amb el nom de Mar de Tetis. I en l'indret exacte on s'aixequen les muntanyes de Prades, hi havia en aquella època una llacuna amb unes característiques especials, on vivien animals marins molt especials. Meduses, parents llunyans de les sèpies, crustacis, escarabats, peixos de diferents mides i colors, fins i tot rèptils. Aquests animals vivien a la llacuna, una llacuna d'aigües tranquil·les, de poc menys de 100 metres de profunditat, protegida del mar obert per un escull coralí. Les aigües més profundes eren un medi inhòspit, sense oxigen i amb un elevat grau de salinitat. Un medi on ni tan sols els microorganismes més simples podien sobreviure. Quan un animal moria, el seu cos feia cap al fons de la llacuna. Com que no hi havia bacteris per realitzar el procés de descomposició, aquestes restes dipositades en un medi amb tanta concentració de sal es mantenien gairebé intactes. A sobre s'hi anaven dipositant materials de sedimentació que lentament creaven capes de sorra. Aquestes capes, una vegada compactades, van donar lloc a la coneguda com Pedra d'Alcover, on, com si es tractés d'un motlle, es van conservar les restes dels animals fossilitzats.